Els xiquets catalans hem estat estudiant els oficis i hem preparat un teatre per a tots vosaltres. Esperem que us agradi molt. Anem a començar el teatre. Bon dia. El cotxe no funciona bé, fa molt de soroll. Pot mirar a veure què li passa? A veure, té que ser motor. Tinc que canviar-li una peça de cada nota que ja estava arreglat. Hola, tinc el cotxe trencat, no funciona i he tingut que cridar a la grua per portar-lo. El cotxe està molt bé. Ajuda, ajuda! Ajuda, Bobby! Alerta, Bobby, després te vas a peso. On vaig molt? Todo X está sentado a ayudar a la empresa y para tomar los convenios. Enfermar los pelos. Enfermar todo. Con ella te curaré la ferida. Te posaré una venda y
posem farina, ous, mantega i sucre. Tot i ho fiquem a forn. Aquest pelats. Jo soc veterinària i així curem els animals que no són molt grans, com gossos i gats. El meu gos té la pata gras. A veure, no te deixes tornar punxaet. El meu gat faria que no t'agradaria pensar. Em vaig adonar que este farà i en un dia sentim clarament de xerrar. Companys, hem cridat el joc. Sí, Companys, hem cridat el món a apagar el foc de la meva casa. ¡Sobrenoble! Ya apagaré el foc de la casa y vosotros el demás. bueno, i este ha sigut el teatre que han fet els xiquets de 4 anys sobre els oficis. Esperem que vos hagi agradat molt. Venga,